Blanes es prepara per viure una cita molt especial. La 25a desfilada de vestits de paper arriba aquest dissabte 11 de juliol a la plaça d'Espanya a partir de les 7 de la tarda amb una nova mostra de creativitat, artesania i dedicació de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de Blanes del Casal Cívic i Comunitari Benet Ribes. Durant l'acte, una gran varietat de models desfilaran per una passarel·la a l'aire lliure lluint unes creacions úniques elaborades en paper pel taller de vestits de paper de l'entitat. Un treball artesanal que requereix mesos de preparació i que cada any sorprèn el públic per la complexitat i l'originalitat dels dissenys. La desfilada s'ha convertit en una de les activitats més emblemàtiques de l'estiu blanenc i acostuma a reunir centenars de persones al centre de la ciutat, on l'espai es queda petit per acollir tots els espectadors que volen gaudir d'aquest singular espectacle de moda. Com a prèvia de la desfilada, la Sala Municipal d'Exposicions Garcia-Tornil acull l'exposició L'Art de Cosir, una oportunitat per veure de prop les peces i descobrir el treball que hi ha darrere de cada vestit. La mostra es pot visitar cada dia de 10 a 1 del migdia i de 5 a 8 del vespre. Amb aquesta 25a edició, Blanes celebra un quart de segle d'una iniciativa que combina tradició, imaginació i el talent de les persones que, any rere any, converteixen el paper en autèntiques obres d'art.